UAU Lleida Ràdio i el Temps Afegit segueixen apostant pel Jaiopos Lleida. I qui millor per parlar-ne que la veu del bàsquet de casa nostra, Quim Gasó. I aquest penúltim temps afegit del 2025 el dedicarem en part a parlar d'aquest any natural des del gener fins a dia d'avui. Ho farem després amb el Francesc i parlarem d'hoquei, però evidentment també ho volíem fer amb el bàsquet. Quim Gasó, molt bones. Bones, Sergi. Qui millor que ell per fer un repàs d'aquest 2025 que potser a diferència del 2024, Quim, que aquell sí que va ser l'històric de l'ascens a l'ACB, aquest 2025 és el 2025 de principi i fi d'ACB. I el titular és que el Jaiopos Lleida va mantenir-se a l'ACB, potser. Crec que són dos esglaons diferents d'un mateix camí. És a dir, l'any 2024 va ser la fase més alta del joc de l'equip de Gerard Encuentra a l'Alep i amb el conseqüent ascens, més les primeres passes en aquesta Lliga ACB. El 2025 ha estat l'any de la confirmació de la permanència i jo crec que, tot i ara estan uns moments una mica incerts o de dubte del creixement del projecte de cara als següents anys. Que potser si t'enganxo al desembre del 2026, on haurà passat tota una altra temporada i haurem vist un altre projecte de l'estiu, serà llavors quan puguem parlar de consolidació. Potser encara és molt aviat. Sí, sempre diuen allò de que les notes a l'estiu, jo crec que en les temporades té molta més lògica que no pas a final d'any, que al final tu talles per any natural, però hi ha unes dinàmiques, unes competicions, una sèrie de components que s'arrosseguen, per tant, sovint la valoració no acaba de ser completa o encertada al 100%, però sí que és veritat doncs, que amb aquest punt d'especial, no?, de dir, doncs, ostres, és el primer any complet a l'ACB i jo crec que el resum és que bé que ens ho hem passat aquest 2025. Repassarem diversos noms propis que sí que van arribar en aquest 2025 i que el podríem dividir amb dos parts, des del gener fins a l'estiu, amb tota la segona volta a l'ACB, i aquest estiu més aquests primers mesos de competició de la 24-25. Mirant-ho des de gener a maig-juny, Quim, jo crec que sí que es pot parlar d'un creixement del Jaiopos Lleida. Sí, totalment. Ha estat un equip que va evolucionar molt de la primera a la segona meitat de la temporada passada, especialment després de travessar una llarga crisi de resultats amb una victòria en només 9 partits al dia de Corunya, que és just al tornar de l'aturada de seleccions, que crec que és l'equip on fa un clic. És el primer partit de James Bateman, que s'incorpora com a peça clau i pedra angular d'aquest projecte, i a partir de llavors, també ara en parlarem perquè he recopilat unes quantes dades que crec que poden ser interessants. El Jaiopos Lleida fa un mes gloriós amb 4 victòries en 5 partits, que jo crec que són les que fonamenten en gran part aquesta permanència aconseguida el curs passat. Fa una petita davallada a l'acabar la temporada, coincidint amb un tram dur de calendari, amb partits contra el Barça, contra la Laguna Tenerife, contra Unicaja, contra el Girona Fontajau, i a l'inici d'aquesta temporada doncs, remunta al vol, tot i potser les sensacions a la pretemporada no ser les millors. El cert és que des de l'inici de la competició l'equip sí que ha donat unes molt bones sensacions, especialment amb aquest balanç inicial de 4-2. Perquè em puguis alimentar aquesta recta final, entre cometes, de la 24-25, si parlem del Jaiopos Lleida a dia d'avui, 17 de desembre, a l'ACB, en part és perquè arriba James Bateman durant la temporada passada. Sí, sense cap mena de dubte. És a dir, jo crec que a nivell de qualitat de plantilla, no vull ser cruel, però m'atreviria a dir que el Jaiopos Lleida tenia de les dos pitjors plantilles de l'ACB. Això que aquesta setmana estem veient molt de... Esperem que n'hi hagi dos pitjors que nosaltres, o sembla que n'hi ha dos pitjors que nosaltres. L'any passat, home, podíem ser nosaltres, un dels dos. Sí, perquè quan al final jugadors sols no fan res, però si tu et poses a mirar jugador per jugador, Granada jo crec que no, però Corunya tenia Tompkins, tenia a Taylor, que és un molt bon base, Barrueta, Diany, molts jugadors de complement, Lundqvist, companyia. Arriba Hortel, si no m'equivoco. Arriba Hortel durant una part de la temporada, correcte. De fet, jo crec que el seu millor partit el fa contra nosaltres allà a la Corunya, en aquest partit just abans d'aquest bon tram de victòries, i crec que les de Granada i Lleida eren les més equilibrades a la part baixa. Això crec que li dona mèrit a l'equip en comptes de treure-li. És a dir, evidentment que hi havia peces de qualitat, va destacar a banda de Bateman, doncs la temporada passada el pas endavant de Paulí, el pas endavant d'Oriola, l'inici de temporada de Bropler, Rafa Villar, que va ser el signe d'identitat de l'equip, però quant a noms l'equip jo crec que no brillava. El que aquí li dona molt valor és aquest sistema
que el va fer treure el millor d'aquests jugadors i en certa manera, no? Ara quan ha vingut aquest sotrac de resultats, una de les coses que han sortit a relluir, que ha sortit als dubtes, no? És de, ostres, la temporada passada sent una plantilla molt inferior a la d'aquest any, alguns partits els arribàvem a competir millor. I és cert, i crec que gran mèrit de la temporada que va fer l'equip l'any passat va ser aconseguir acoplar aquestes peces i treure-li al màxim rendiment. Crec que és un procés que s'ha fet molt bé també en aquest inici de 25-26, però ara, com que les lligues evolucionen, i una cosa que me'n recordaré sempre li vaig preguntar a tot un crac com és Pedro Martínez del partit de València, de com veia el Hayo Lleida la primera vegada que es van enfrontar després de que guanyessin els valencians 107-92 a l'antiga Fonteta, em va dir, jo és un equip que veig bé, veig solvent en aquest inici de temporada, fins i tot un punt atrevit, però al bàsquet hi ha una cosa que és que no has de donar mai res per fet. I crec que això s'ha demostrat, perquè quan tu creus que has assolit uns estàndards, sovint, no? És allò que quan tens les respostes a vegades et canvien les preguntes, doncs jo crec que passa una mica una cosa similar. La resta d'equips evolucionen, canvien, es modifiquen, fitxen, proven sistemes de joc, i això t'obliga moltes vegades a replantejar com afrontes tu els partits. Reubicar-te, clar. I això a vegades doncs, pot repercutir amb el rendiment de l'equip, com crec jo, que és el que ha passat les darreres jornades. Jo tinc la sensació que quan arriba Bateman, no sé si la compartiràs, perquè tu evidentment és el que en sap i el que els ha vist, quan arriba Bateman ja és en un moment de la temporada on el Hayo té un factor sorprenent que els equips no han analitzat al llarg de la primera volta, que l'scouting no ha ubicat com frenar-lo i que en aquells moments de la temporada, que no se'n malinterpretin l'expressió, els rivals del Hayo Lleida que s'havia d'anar trobant tenien d'altres prioritats, potser, en comptes de centrar-se en analitzar aquest Hayo Lleida amb aquest nou jugador que ara, evidentment, ja coneixem a la perfecció. És que, de fet, centrant-me una mica més en el cas Bateman, aquesta ratxa de 4 victòries en 5 partits arriba just després de la seva arribada, és a dir, gairebé sense aquest temps d'adaptació, i és el que té el component sorpresa, i a més s'ajunta amb un moment en què es dilueixen, jo crec que els dos jugadors amb més talent de l'equip, tot i que no van acabar demostrant en la segona part de la temporada, que per mi eren Bropley i Muri, que almenys quant a talent ofensiu, que van començar molt bé la temporada, assumint molts galons, molts punts, però al final de la temporada doncs, van anar caient en detriment d'altres, especialment James Bateman. I per això penso, i t'ho deia a l'inici, que no es pot entendre aquest Hayo Lleida 2025 sense la seva figura. I ens anem cap a l'estiu, si et sembla, perquè és on et deia que a partir d'aquí, crec que és aviat per parlar de consolidació, a la segona temporada parlar de consolidació a la màxima categoria del bàsquet estatal, no sé si té massa sentit, però el que sí que està clar és que el Hayo Lleida hi arriba vestit d'una altra manera en aquest estiu. Primer que es vesteix a temps i després que la indumentària i l'outfit, home, és un altre respecte com hi arriba l'estiu passat. I amb un perfil de jugadors que crec que envia un missatge a la resta d'equips de l'ACB, perquè més enllà de la il·lusió que desperta qualsevol fitxatge, o gairebé qualsevol fitxatge, jo em fixava molt en les reaccions a xarxes de la gent que no era del Força Lleida. Hòstia, aquest ha anat cap allí? O clar, aquests han aconseguit amb aquest? Egin venia de tot un equipàs guanyador d'un triplet com és Unicaja. Shurna, un dels referents anotadors de Dreamland Gran Canària. Agada era un jugador amb bon cartell, possiblement desconegut per alguns, però pels que sí que el coneixien, amb bon cartell. Diany era un dels cupos nacionals més cotitzats d'aquest any. Així podríem anar seguint amb un llarg nombre de jugadors que jo crec que més enllà de, evidentment, augmentar el nivell i la capacitat i el sostre de joc d'aquest equip, també envia un missatge a la resta d'equips de la permanència de que nosaltres, és a dir, la primera temporada, evidentment, l'objectiu claríssim i primordial la permanència. A la segona continua sent, però ja envies un missatge de que la voluntat del projecte és de creixement i no de mantenir-se, com sí que penso que per problemes, evidentment, jo crec que més de límit pressupostari, sí que està passant les darreres temporades un equip com Granada, no? Que porta unes quantes temporades a la CB, sap que cada any la seva aspiració ha de ser les 11-12 victòries, amb un pressupost que sol ser al voltant del mateix, i amb unes plantilles que, tret que algun aposta els surti molt bé, no són de jugadors excelsos. I crec que això doncs és el que, per mi, marca la diferència entre el Hayo Lleida i els equips que han anat deixant per sota a la classificació. No sé també si a l'estiu el fet de que
sobretot Albert Aliaga quan parlava, o el propi Joaquín Prado, també el Gerard, que parlava més en clau creixement de pretemporada, van ser prou intel·ligents vale, tenim aquests jugadors, però calma i tranquil·litat. Ara et preguntaré per aquest setembre-desembre, on les expectatives s'han generat potser per si soles, però des de dins del club es parlava d'ambició absoluta, però calma. Van ser prudents, sí, jo diria, en certa manera, perquè si no pot sortir una mica el tiro per la culata. Crec que l'ambició no hi ha de faltar mai si es toca de peus a terra, però crec que d'un bon inici sempre és millor tu marcar-te una base a la qual vols arribar, no?, amb aquesta permanència o a nivell de victòries, pot ser-li 12, 13, 14, i si a partir d'aquí, a la mitja temporada, et permet replantejar-te objectius perquè estàs molt per sobre d'aquests, doncs sempre hi ets a temps. Al revés, sempre penso que és un moviment molt més arriscat i molt més complicat. I aquí, en les darreres jornades, s'ha parlat molt, és una paraula que hem vist repetir a molts jugadors, també el Gerard en sala de premsa, no?, d'expectatives. Jo crec que aquí hi ha una doble lectura, perquè és cert que possiblement aquestes expectatives generades amb el 4-2, amb 6 jornades, doncs poden ser una pedra a la sabata per l'equip, no?, de que la gent, no tan sols de Lleida, sinó en general, esperi molt d'ells, però al final això és esport d'elit, i jo crec que sempre és natural que els aficionats d'un equip evidentment mai estiguin satisfets, mai sempre busquin una mica més, i quan veus que l'equip té el potencial i la capacitat de fer-ho, doncs busquin fer aquest pas endavant, si pot ser ara, en comptes d'aquí 2 anys, doncs millor. Que això pot jugar a la contra s'ha de saber gestionar molt bé dins del vestuari, evidentment, i ha quedat demostrat, però penso que no se li pot negar a l'aficionat, i aquesta és una lectura que també hem fet, ells que sumin, nosaltres treballarem a l'entorn del club. Que és veritat, que el to de l'estiu del controlar les expectatives tu els veies tranquils. No veies a un Aliaga parlant de permanència, però amb aquesta sensació de dir haurem de picar molta pedra. Bé, era un missatge conscients de que s'havia fet una bona plantilla i que era qüestió de generar aquestes sinergies entre peces. Acabo ja aquest 2025 amb aquest present o aquest passat més immediat. Clar, és un inici de la 25-26, és evident, Quim, de menys a més, no és fàcil de resumir-ho. De la 25-26, de més a menys. Sí, de més a menys. Correcte, sí. A l'inici de temporada guanya els 2 partits que ha de guanyar a casa, contra Breogán, contra Granada, sorprèn guanyant a Baskonia al Barris i a Barça al Palau, i des de llavors fa un petit sotrac. Però si em queden un parell de minuts, aprofitaré per repassar-te unes quantes estadístiques, perquè és un fet que es repeteix al llarg de la temporada. És a dir, no estem en el pitjor moment des de que hem arribat a l'ACB ni d'aquest any en general. Perquè les coses a vegades a bàsquet i amb equips com el Hayo Lleida van per dinàmiques. Mira, t'he agafat unes quantes dades que crec que poden ser interessants. Comença aquest 2025 el Hayo Lleida amb un partit a casa, jo crec que un dels més dolorosos de la temporada passada, perdent contra el Bàsquet Girona, 85-90, en un dels primers partits de Moncho a la banqueta gironina, el partit aquell on expulsen a Gerard Encuentra amb la pissarra. On a més hi va haver un ambient al Barris nadalenc, estava ple, tot propiciava a que fos una tarda divertida. És una arrencada que ja promet per la resta de l'any, perquè jo crec que els partits, tot i que no vam marxar evidentment amb les millors sensacions, la imatge aquella del Gerard i una mica un partit tan transcendent, acabar-lo caient i després el mèrit d'aixecar-se, crec que és significatiu i té un final capicua, perquè el darrer partit de l'any també és contra el Girona. En aquest cas serà a Fontajau el diumenge de la setmana vinent, dia 28 a les 12 del migdia. En total l'equip ha jugat 32 partits. 20 la temporada 24-25, 12 aquesta 25-26, amb 2 encara per jugar. Recordem que ara mateix portem 10 jornades, amb un balanç de 10 victòries i 20 derrotes, és a dir, de moment l'equip ha guanyat un de cada 3 partits. Any natural, la dada és d'any natural. Exacte, any 2025, aquests 2 encara contra Madrid i Girona pendents de jugar. Aquesta mala dinàmica que travessa l'equip l'hem vist fins a 4 vegades aquest any. Sí. Una primera en els 2 primers partits de Lliga, agafant aquest de Girona i el següent, més els 2 últims, aquí una mica amb la trampeta del 24, no? Però ja arrossegava la mala dinàmica, són 4 partits, es torna a repetir entre la jornada 18 i la 21, que és just abans de l'arribada de Bateman, i també al final de Lliga, quan l'equip ja té pràcticament solucionat la permanència matemàticament al Palau, entre la 31 i la 34, a més d'aquestes jornades últimes, des del partit de Manresa, sumat a UCAM, Unicaja i Bilbao, que arrosseguem ara mateix. Per tant, no és una situació nova, ni pel Gerard, ni pel cos tècnic, ni pel bloc de jugadors que ja hi eren l'any passat. Per contra, com deia abans, hi ha un moment clau que sustenta el projecte, no? Que és a menys d'un mes, del 9 de març al 5 d'abril,
l'equip suma 4 victòries en 5 partits. És a casa contra el Saragossa, és a la pista del Granada a la pròrroga, partit absolutament transcendental, ara en parlarem, és a la pista del Manresa, jo crec que una de les millors actuacions de la temporada, i és a casa contra el Breogán. Entremig d'aquests 4 partits només han perdut una casa contra el Joventut per 5 punts de diferència. Com hem anat parlant també, això coincideix amb l'arribada de James Bateman a l'equip, que per mi doncs, ha estat l'antètic indiscutible d'aquest any 2025. I per acabar-ho de rodonir, jo em quedaria amb 4 partits, que possiblement no seran, amb 3 partits, perdona, que possiblement no seran els més importants, però jo crec que sí que són els que guardaré amb més record, i se'n queden fora partits com el del Girona, com el de Manresa, que són tant derrotes com victòries que crec que marquen un punt d'inflexió en la temporada. El primer és, evidentment, jornada 23, Coviran-Granada 82, Jaiopos Lleida 85, partit que hem vist al final de la Lliga amb valor doble. Granada acaba la temporada amb 9 victòries i en posicions de descens, Jaiopos Lleida una posició per sobre amb 11 victòries, que vol dir que en cas de que el partit hagués acabat al revés, els dos amb 10 tenia l'averaix particular guanyat al Jaiopos Lleida, però si a part de perdre arriba a perdre el partit per 13 punts de diferència o més, qui baixa, tot i que s'ha acabat salvant als despatxos, és el Jaiopos Lleida en lloc del Granada. Per tant, indiscutiblement, el partit més important de l'any, amb un guió absolutament imprevisible. Ja estava veient 23 de Bateman, 15 de Paulí, 17 de Just Bosic, que ara està vestint a Samarrega. I el minutatge de Bosic, me l'hauries de refrescar, però és una barbaritat. 38-08. 38 minuts Luka Bosic. 32-50 Bateman, 33-04 Oriol i 31-19 Corey Walden. Són els 4 que superen els 30 minuts. És un partit horrorós de l'equip en els primers 25 minuts. Al final treure les castanyes del foc entre 6-7 jugadors. El Coviran-Granada té múltiples opcions per guanyar-lo, les acaba desaprofitant. El fet de ser un rival directe, d'anar a la pròrroga, del 3+1 de Múric, de fallar després aquesta personal, de la grapa que treu Villar en una de les últimes jugades per forçar un 2+1 i excloure l'estrella rival a Minuà. Jo crec que és un partit que va tenir de tot, i a més amb l'anècdota curiosa de la temporada, que és que l'equip marxava immediatament a l'acabar el partit i gairebé no es van ni dutxar, gairebé no es va fer la roda de premsa, sinó que tothom a l'autobús i arribar ràpid i corrent amb aficionats del Jaiopos aguantant les portes de l'AVE perquè poguessin entrar tots els jugadors. 35-02 juga Nuam, 25 punts per part del Granada. Parlaves d'aquest nom propi. I molt ràpidament destacaré 2 partits més. Jo crec que no és transcendental, perquè aquí el Jaiopos Lleida ja estava salvat, però em quedo amb el de la jornada 32, Jaiopos Lleida 72, la Laguna Tenerife 84, perquè si el guió del partit de Granada és de cine, aquest a poc se li queda, amb la tornada de Xus Vidorreta, després d'estar esperant 6 mesos que tornés aquí, bueno, que arribés per primera vegada a Lleida. De fet, ell viatja fins a Lleida i a l'últim minut s'absenta del partit, quan era el que tothom estava esperant. A més, crec que a mitja Setmana Santa, però el tifo que prepara la Nucli Bordeus és espectacular, de pell de gallina, i crec que aquest any el tornarem a veure. Per indisposició, no? Crec que va alegar. Sí, bé, indisposició... Sí, digue-li com vulguis. A la gastroenteritis que diuen al món de l'esport, que sempre és aquesta sospitosa. I finalment em quedaria, evidentment, amb la de la jornada 2, d'aquesta 25-26, Barça 86, Jaiopos Lleida 91, partit per a la història, amb aquesta victòria al Palau Blaugrana. És veritat que no és el Barça d'ara mateix, però crec que això no li pot treure ni una mica de mèrit al Jaiopos Lleida de Gerard Encuentra. Que, per exemple, si no vaig errat, ara ho estic confirmant, sí, Bateman ja juga 20 minuts, 14, i ara veia aquest Agada amb 18 punts, que recordo que va ser fantàstic el partit al Palau. Acabo amb la darrera, i aquest tinc aquí, sí que et deixo un minut. No sé si bueno, sí que ho sé, segurament. Marxar... Vosaltres no marxeu de vacances, però no és el mateix enfilar el 24 a la nit, el 25 dinar, etc, guanyant aquest dissabte que no fent-ho. És un repte molt complicat, perquè per a Madrid ve molt bé de guanyar 8 partits consecutius a l'ACB i també d'un bon estat de forma a l'Eurolliga, amb una plantilla llarguíssima. Jo crec que d'un punt més de qualitat que la temporada passada, tot i que jo crec que entre Scariolo i Mateo, no sé quin dels dos em quedaria, no soc massa fan de Scariolo. Tot i això, és un partit d'aquests que et poden canviar l'any. És a dir, ja no et dic guanyar-lo, però tu portar el Madrid al límit en un partit com aquest, amb la dinàmica que arrossega l'equip, això pot ser un punt d'inflexió importantíssim per aquesta temporada, i més tenint en compte que jo crec que els 3 partits que venen a continuació no t'hi jugues la permanència perquè has fet els deures, però seran un indicador de cap on ha de mirar l'equip en aquest segon tram de temporada. Recordem, Girona fora de casa, Andorra fora de casa, Saragossa
a casa. Són els 3 equips, si no m'equivoco, que van just per sota del Jaiopos Lleida a la classificació, per tant... Sí, juntament amb Gran Canària, que també el tens pel mig, correcte, que ja vindrà més endavant. I que ja es despenjarà Gran Canària, jo crec que en algun moment de la temporada, almenys per qualitat. Per tant, partits molt importants en aquesta espècie de Boxing Day que s'han inventat a l'ACB. Són, em sembla, 4 partits amb 16 dies, per tant, doncs, moment important per tots els jugadors de la plantilla i per veure on vol estar aquest Jaiopos Lleida a l'iniciar de l'any 2026. Doncs quan s'acabi aquest Boxing Day, abans que te'n vagis cap a les Illes Canàries, et torno a tenir per aquí, per aviam com ha començat aquest Jaiopos Lleida el 2026. Quim, com sempre, gràcies i fins a propera. Abraçada forta. Un plaer, Sergi, gràcies. Adeu. El temps afegit, de 6 a 7 de la tarda, a 1 Lleida Ràdio, amb Sergi Guim.